Bona nit. L'oposició de Vic vota en bloc perquè el ple recuperi la potestat de decidir els preus públics i no ho pugui fer la Junta de Govern, que fins ara tenia aquesta competència delegada. L'entrada per la via d'urgència d'aquest punt a l'ordre del dia, sense que el govern ho sabés prèviament, va provocar tensió al ple amb acusacions mútues entre govern i oposició d'amagar-se informació. En la votació es va produir la imatge poc habitual de l'oposició, formada pels grups d'esquerres i per Som Identitaris de Josep Anglada, fent front comú i deixant el govern de Junts i ara Vic en minoria. El punt va prosperar, tot i que el vicesecretari va mostrar dubtes que el procediment fos correcte i podria modificar-se si els informes jurídics que va demanar l'alcalde així ho determinen. Hi ha altres notícies destacades al nou informatiu que ara comença, que ara avancem en titulars. La Generalitat ha confirmat que s'han trobat casos de llengua blava a Osona. El Departament d'Acció Climàtica farà una campanya de vacunació d'animals a les comarques de Catalunya afectades pel brot per evitar que continuï expandint-se. Torelló consolida el torneig de futbol inclusiu del que aquest cap de setmana se n'ha fet la tercera edició. Hi van participar equips de la comarca i també de clubs punters com l'Espanyol o el Girona. Els arquitectes Elisenda Planes i David Oliva exposen la instal·lació Atzucac a la nau central de la Pietat. És una creació efímera de fusta que recrea el teixit arquitectònic de les ciutats. Sorpresa, el ple de l'Ajuntament de Vic d'aquest dilluns. Els grups d'esquerres, el PSC, Esquerra Republicana, la CUP i Vic en Comú Podem i Som Identitaris, de Josep Anglada, van votar conjuntament en un episodi molt poc habitual i van fer valdre la majoria de l'oposició per treure a la Junta de Govern la competència de fixar preus públics. Defensen que aquesta competència només l'ha de tenir el ple, on tots els grups tenen representació. La proposta que el PSC va entrar per la via d'urgència i sense que el govern de Junts i ara Vic en tingués coneixement va tensionar la sessió. El ple de Vic del mes de juny, que va aprovar diversos punts relatius a les piscines municipals de Vic, diversos portaveus dels grups de l'oposició van fer notar la incongruència que veien en el fet que el ple aprovés les tarifes de la piscina de l'estadi, mentre que les del Club Patí Vic, ara també de titularitat de l'Ajuntament, s'haguessin aprovat per Junta de Govern, on l'oposició no hi és representada. I al ple de juliol, aquest dilluns, les informacions de l'oposició, PSC, Esquerra, CUP, Som Identitaris i Vic en Comú Podem, van fer valer la seva majoria per revocar la delegació de les competències per posar els preus públics a la Junta de Govern i que aquesta competència torni totalment al ple. Davant de la sorpresa de l'equip de govern de Junts i ara Vic, que no en tenia constància, el portaveu del PSC va demanar d'incorporar un punt a l'ordre del dia per la via d'urgència. La tensió entre govern i oposició ja va ser notòria quan s'argumentava la urgència de la proposta que es va aprovar amb els 11 vots dels regidors de l'oposició i va esclatar quan es debatia el contingut concret del punt. Des de l'oposició acusaven el govern que està en minoria d'opacitat i de no haver informat els grups de la delegació de la competència per fixar preus públics a la Junta de Govern. Que considerem que existeix actualment una inseguretat que res no ens diu, que en una setmana, dues, tres, la Junta de Govern local modifiqui el que vam acordar tot just ara el mes de juny. No pot ser que s'aprovi per al ple les taxes i els preus públics i llavors que per comissió de govern o de Junta de Govern aquestes taxes es puguin modificar sense tenir la possibilitat de la resta de grups que estem en el ple per poder debatre. Perquè entenem que no es pot canviar les regles del joc d'aquesta manera, hi ha competències del ple que han d'estar al ple i més en un ajuntament que no té, en un govern que no té majoria absoluta. Vaig defensar amb una comissió que el nostre grup municipal érem partidaris de que aquestes competències tornessin al ple, evidentment no ho contradiré de lo que vaig dir. Nosaltres considerem que sí que era una sorpresa que els 11 regidors de l'oposició no sapigués ningú que aquesta competència s'havia delegat. Això sí que és una sorpresa. L'alcalde Albert Castells va fer evident el seu malestar amb l'oposició, acusant-la també al seu torn d'haver amagat informació al govern. La regidora d'Economia, Núria Homs, assegurava que la delegació d'aquesta competència a la Junta de Govern venia del mandat passat i defensava que agilitza la gestió municipal. Això sí que és un cop sobre la taula i forçar la màquina. Arribo a ser aquest alcalde que fa això i se m'acusa de tot i més. Per tant, parlem clar, aquest punt ha estat amagat al govern i per mi em genera molta preocupació de com desenvolupar els propers mesos l'acció de govern en aquesta ciutat. Però ja venia, no ho vaig posar jo amb alevosia i opacitat, com han dit aquí, sense que ho veiéssiu i no us ho vaig dir. Si em faig fer un fart de parlar amb tots vosaltres,
I jo sóc un llibre obert. El punt es va acabar aprovant amb els vots a favor dels 5 grups de l'oposició i en contra dels 2 grups de govern. L'alcalde va demanar al vicesecretari Joan Costa informes jurídics sobre la validesa del punt aprovat. Costa, durant el debat, va mostrar dubtes sobre el procediment, ja que considerava que s'estava fent una modificació de l'ordenança, cosa que requeria un informe d'intervenció, aprovació inicial i definitiva i un període d'exposició pública. Antoni Poyato ha estat reelegit primer secretari del PSC a Osona. Així es va decidir dijous en l'assemblea de militants del partit a la comarca que va celebrar-se per escollir els nous càrrecs de l'executiva comarcal. Poyato, regidor de l'Ajuntament de Manlleu, conseller comarcal i diputat al Parlament de Catalunya, encapçalarà una executiva que incorpora representants dels diferents municipis d'Osona on el PSC va obtenir representació a les passades eleccions municipals. És el cas de l'alcalde de Centelles, Josep Paré, l'alcaldessa de les Masies de Voltregà, Verònica Ruiz, o el regidor de Vic, Josep Pou. L'executiva també compta amb històrics del partit a la comarca com Xavier Vilamala o Josep Tió. Els objectius marcats en aquesta nova etapa són 3: consolidar el projecte socialista a la comarca, confeccionar noves llistes municipals i aterrar la joventut socialista de Catalunya a Osona. Com a president del Consell de Federació també va ser reelegit Jordi Soler. Xavier Vilamala, Jaume Orra i Josep Pou seran els consellers nacionals. L'assemblea de dijous també va servir per aprovar per unanimitat l'informe de gestió 2020-2024. L'acte el va tancar José Luis Jimeno, secretari d'Organització del Partit Socialista. Marc Parés viu el segon mandat com a alcalde de Sant Boi de Lluçanès, un municipi en què a les últimes eleccions només hi va presentar una llista amb les sigles de Junts. En una entrevista al programa Angle Obert del Nou TV, Parés va fer balanç de les obres del passeig del Lluçanès, que esperen que s'acabin entre el setembre i l'octubre i que costen 1.450.000 euros que paguen entre la Diputació i l'Ajuntament. També va parlar de la posada en marxa de les plaques solars del pavelló i de la imminent creació d'una comunitat energètica al municipi. Li donarem el nom i el mèrit que es mereix, doncs, de ser realment un passeig on sigui, doncs, per les persones, que sigui segur que, doncs, que els veïns hi puguin, i els veïns i les persones que ens visiten, que hi puguin caminar tranquil·les, amb seguretat i amb prioritat principal. No deixarà de ser carretera, el trànsit hi seguirà circulant, però això sí, amb una reducció important de velocitat. Estem a l'espera d'obtenir els permisos, l'obra ja està finalitzada i una vegada, doncs, tinguem els permisos, el que farem és, també, doncs, a través del Consell Comarcal, amb el seu suport, vaja, crearem una comunitat energètica, ho explicarem als veïns, farem una trobada, explicarem, i a partir d'aquí, doncs, entre les plaques del pavelló i unes altres plaques que tenim previst de posar, doncs, a l'escola, doncs, aquestes dues plaques, aquests dos bandes de plaques, doncs, serviran per abastir aquesta comunitat energètica. El Departament d'Acció Climàtica ha confirmat avui que s'han trobat casos de llengua blava a Osona. El brot s'hauria detectat en 19 explotacions de 8 comarques, entre les quals Osona, però també el Ripollès, l'Alt i el Baix Empordà, el Gironès, la Selva o el Maresme. Per minimitzar els efectes d'aquesta malaltia vírica que afecta remugants domèstics i salvatges, sobretot el boví o l'oví, el Departament començarà aquesta setmana la campanya de vacunació a les comarques més afectades i també a les properes per intentar frenar la seva expansió. Per dur a terme aquesta campanya d'emergència, han comprat vacunes per poder immunitzar tot el bestiar. La malaltia no afecta els humans i, per tant, el consum de carn i de llet és segur. Torelló acollia aquest cap de setmana passat la tercera edició del torneig Vila de Torelló de futbol inclusiu, un esdeveniment que va comptar amb la presència d'equips osonencs, però també de clubs de primer nivell, com l'Espanyol o el Girona. Malgrat haver desplegat tot just la tercera edició, des de l'organització asseguren que el torneig està consolidat. De fet, ja comencen a pensar en l'edició del 2025. Una tempesta d'estiu al migdia va obligar l'organització a suspendre el torneig, un fenomen poc predictible que en cap cas va dissipar les bones sensacions que va deixar la tercera edició del torneig Vila de Torelló de futbol inclusiu.
Els partits es van anar disputant durant el matí de dissabte al camp de futbol de l'equip Pesca Llunes. Els 8 equips, formats per persones amb discapacitat intel·lectual, van comptar amb la figura d'un jugador del futbol base del Torelló. L'estrena precisament de l'equip local, el Torelló Vall del Gès Bisaure, que es va crear ara fa uns mesos, va ser una de les grans novetats de l'edició. Sí, avui és una de les coses que en Miquel i jo ens sentim orgullosos avui, no? De que el nostre equip avui ha debutat en el torneig, no? Que era una mica l'objectiu, poder competir en un torneig i anar fent aquest equip de mica en mica. I encara en el capítol de novetats, l'organització destacava la presència de l'Espanyol i del Girona. És una passada. L'experiència personal i sobretot els clubs i les entitats o pobles que fan aquest tipus de tornejos és molt important perquè es veu aquesta vessant i sobretot amb el format que feu vosaltres. És innovador en el sentit que fem 7+1. També hi van ser, però, el Vic, el Cornellà, la Garrotxa, el Taina, el Sabadell Nord i el Tona. Doncs això és molt important a nivell de clubs, a nivell de jugadors, que iniciatives com aquestes es reprodueixin més sovint, perquè bueno, és una sortida que tenim tots per sociabilitzar-nos amb els altres. M'ha semblat que el torneig, o sigui, de Déu, l'organització també de Déu, i això que el mateix que diu el meu company Toni, és a dir, que equips s'involuquin i donin més visibilitat a això i tot això, penso que és molt important. Malgrat haver desplegat tot just la tercera edició, des de l'organització asseguren que el torneig està consolidat. De fet, ja comencen a pensar en l'edició del 2025. Tanquem aquesta tercera edició i esperant ja de reunir-se per començar a fer nou projecte per la quarta edició, alguna sorpresa més que tenim pensada. Serà una edició que amb tota probabilitat creixerà superant el nombre d'equips participants. La 39a edició del torneig de futbol 5 de Taradell arriba ja la segona setmana. La competició estiuenca va donar el tret de sortida el passat 25 de juny i s'allarga fins al 27 de juliol. El camp de futbol de la Roureda habilita 4 terrenys de joc de futbol sala per acollir més de 600 partits. Hi ha una primera fase de classificació en forma de lligueta. D'aquí es passarà a una fase 2, on els dos primers classificats de cada grup competiran en la categoria or, mentre que els dos últims ho faran en la categoria plata. D'aquí sorgirà els equips que disputaran la fase final. Aquest sistema de competició s'aplica a les categories benjamí, alevi, infantil i cadet. Com a novetat d'enguany, l'organització ha decidit crear un nou comitè de disciplina encarregat de valorar les incidències que pugui haver-hi en el transcurs de la competició. A més, la direcció del torneig i el comitè han elaborat una normativa d'ètica i disciplina. 162, dividits en 5 categories, i tenim 1.300-1.400 jugadors. S'estan apuntant els últims inscrits i en principi arribarem a la ratlla de 1.370. De fet, el rècord el teníem l'any passat amb 148 equips, són 14 més. Aquest any hem allargat el torneig, hem començat una hora abans i el que hem fet és això, no? Allargar horaris, i això ens ha permès que hi cabessin 14 equips més i uns 200-300 jugadors més. Llavors volíem ser pioners a fer un reglament de disciplina. Crec que és un reglament força complet, que ens hem basat en les situacions de l'any passat, però també en criteris federatius. I tornem ara a Torelló, on el tenis taula també ha estat protagonista aquest darrer cap de setmana amb la disputa de la 40a edició del torneig de les 12 hores i amb la primera edició del torneig per a persones amb Parkinson. Dissabte es va celebrar la 40a edició del torneig de les 12 hores de tenis taula a Torelló. Una jornada històrica ja al municipi, que és més una trobada social que no pas una competició. És juntar amics, vull dir, no té d'especial el fet que juntes gent que ja t'ha acompanyat molt de temps. La participació va ser màxima. Totes les places en les dues categories estaven plenes. La d'adults amb 56 jugadors i la infantil amb 31. No, vull dir, la gràcia d'això és que és un torneig open, amb el qual tens jugadors de categories molt barrejades. Té la gràcia que els que som aficionats tenim l'oportunitat de jugar amb jugadors semiprofessionals, que ens tracten molt bé i ens ajuden a descobrir la vessant més forta d'aquest esport. La creació a Torelló ara fa uns mesos d'un grup de jugadors amb Parkinson de tenis taula s'ha consolidat. Diumenge van celebrar la primera edició del torneig per a persones amb Parkinson, i és que aquest esport ajuda a millorar la seva part motriu i de reflexos. Hi van participar 24 jugadors i jugadores.
Llavors aquí vam tenir un brot molt potent a la comarca i vam començar amb 8 jugadors i de cop i volta ens vam trobar amb 19. Nosaltres ara tenim 20 persones. La Federació Espanyola de cop i volta va decidir que com això es movia va fer un campionat fa com 2 mesos i aquí ha començat a engrescar-se una mica. Llavors a nivell nostre hem decidit que són jugadors que com s'ho ha agafat amb molta embranzida però no tenen experiència, els hi fa gràcia. Llavors els hi vas donar l'oportunitat de competir, que no és una cosa que ells tinguin un interès especial, el seu és la pràctica, però bueno, s'ho van agafat bé i hem decidit donar-los aquesta oportunitat. El torneig de les 12 hores se'l va emportar Diogo Pino i el torneig de persones amb Parkinson, Manel Bru. La nau de l'Església de la Pietat de Vic és l'escenari que acull la instal·lació Atzucac, inaugurada divendres passat. Creada pels arquitectes Elisenda Planes i David Oliva, es tracta d'una creació efímera de fusta en forma de casetes, representant el teixit arquitectònic del centre històric de la ciutat. La proposta es podrà visitar durant fins al 22 de setembre. Atzucac és el títol que els arquitectes Elisenda Planes i David Oliva han donat a la instal·lació que han creat per la Pietat de Vic. Es tracta d'una proposta que ve de l'albergueria i que és la primera en ocupar la nau de l'església des de que s'ha reformat. Els atzucacs ja han desaparegut a les ciutats modernes, però a les antigues, com és el cas del centre històric de Vic, encara n'hi ha. Un exemple és el mateix carrer de l'albergueria, darrere la catedral, que consta d'un teixit format per cases que es van superposant unes a les altres. Explicar una mica les ciutats antigues. De fet, estem a Vic, estem a l'Església de la Pietat, és un teixit, un urbanisme molt característic. Tenim aquest seguit de cases, d'edificis, aquesta superposició i en aquesta trama hi trobem un atzucac, un cul-de-sac. Volíem fer referència a les cases, aquestes que formen aquest teixit, la casa entesa com a llar, com a refugi. La forma bàsica de la casa és la base sobre la que han treballat Planes i Oliva. En aquest sentit, un petit laberint d'estructures de fusta en forma de casetes es disposa al centre de la nau de la Pietat. A més, el visitant és convidat a passejar enmig de la instal·lació, fins que en un punt determinat trobarà una alineació que porta a un carreró sense sortida, és a dir, a un atzucac. Fomentem una mica el passejar per dins de la instal·lació. Aquesta superposició de plans et genera un caos fins a un determinat punt que tens una alineació perfecta de cases que et defineixen un cul-de-sac, un atzucac. És la fusta i és la casa, la silueta bàsica de la casa, la silueta que qualsevol nen et dibuixa com a casa, el que immediatament s'entén com a casa. La instal·lació com a tal no té llum, perquè també hem buscat que en funció de l'hora del dia, en funció de la llum que entra per l'òcul de l'església, la percepció que tens de la ciutat canvia. En l'arquitectura efímera som nosaltres que comencem el procés des de zero, des de pensar la idea, des de fer el projecte, a construir-la i a desmuntar-la també. Ja en aquest cas dura 3 mesos, per nosaltres això és una durada molt llarga d'arquitectura efímera. Des del seu estudi SP25 Arquitectura, Planes i Oliva han treballat sovint amb creacions efímeres com aquesta. Un exemple són les que han presentat en diverses ocasions en festivals com el Lluernia d'Olot. En el cas d'Atzucac, que és una producció entre l'albergueria i turisme, ocuparà la nau de la Pietat durant els propers 3 mesos. D'aquesta manera es podrà visitar fins al 22 de setembre. La sala modernista del Casino de Vic va acollir dissabte la inauguració de la 18a edició de Parelles Artístiques. És el resultat de mesos de creació entre artistes on un membre de la parella està vinculat a recursos de salut mental d'Osonament. En aquesta edició, a Osona hi han participat una desena de parelles. La intel·ligència artificial ha arribat també a l'art, en aquest cas en el quadre que van decidir pintar en Gerard i l'Eloi, dos artistes que han creat a 4 mans una de les 10 obres que des d'aquest dissabte s'exposen al Casino de Vic. Forma part d'una exposició ben particular. Totes les obres han estat creades per parelles d'artistes on un dels creadors està vinculat a recursos de salut mental. Motiva, t'agafa més autoestima, és més positiu per mi,
La veritat és molt divertit fer una obra a quatre mans perquè també els dos aprenem dels dos, eh? Sempre pots aprendre tècniques, sempre pots aprendre alguna cosa que se t'escapa, no? I aplicar-ho després en les teves obres, no? I aquí jo crec que es veu bastant representat una mica, doncs, el que és cada part dels dos. El projecte Parelles Artístiques complia aquesta edició la seva majoria d'edat. Al llarg de 18 anys, després de néixer a Vic, s'ha expandit arreu de Catalunya i hi han participat més de 1.200 parelles que han donat llum a gairebé un miler d'obres. Un equip de terapeutes uneix els artistes segons la disciplina que volen treballar. A partir d'allà, tenen tot un procés creatiu lliure per endavant que treballen un cop a la setmana. La creació és exclusiva dels artistes, no? Els professionals estem per tema material, tema logístic, també disposem d'aquest any, que és una novetat, d'un espai creatiu d'ozonament, en el qual els artistes han pogut tenir per tal de poder treballar en un entorn molt artístic i molt creatiu. L'impacte més immediat que té Parelles Artístiques, primer tot, és el contacte social que estableix la persona amb una altra persona, no? Afavorir tot el tema de vincles socials i desenvolupament personal a través de, no, interactuar amb xarxes socials més enllà de la teva zona de confort, i l'excusa que utilitzem és l'art. El resultat, a vegades, això sí, té a veure amb l'art que ja sol treballar prèviament un dels artistes. Va començar a parlar-me de la seva infància, de quan anava a Extremadura, de quan recordava els seus avis amb els camps d'oliveres, i els meus quadres també són un reflex del que és el Mediterrani. Val? I l'olivera és un arbre que, encara que vivim temps molt convulsos a nivell global, oi, sobretot mediterrani, és un símbol de pau. Tenim una explosió d'idees brutal, ens ho hem passat molt bé, a mi m'ha ajudat molt en el dia a dia, també per agafar idees i anar fent coses també a casa. En aquesta edició, arreu de Catalunya, hi han participat una seixantena de parelles que exposaran de forma conjunta a la tardor. De moment, però, l'exposició al casino es podrà visitar fins al mes de setembre. Ho deixem aquí per avui, demà hi tornem amb més notícies. Moltes gràcies per l'atenció.